aquesta resolució que presentem avui en el plenari de la Diputació per la vostra consideració, que diria el següent. Primer, reconèixer la tasca de tots els voluntaris i voluntàries i les entitats que hi treballen per acompanyar les persones en situació de solitud, garantir que disposin dels mitjans necessaris per poder realitzar la seva tasca. Segon, reconèixer el treball que realitzen els ens locals en la promoció de l'envelliment actiu i la dinamització de les persones grans i en l'impuls de programes d'acció comunitària per prevenir, detectar i atendre els riscos associats a la soledat no desitjada, especialment entre les persones grans. Tercer, reconèixer el dret a l'acompanyament afectiu, entès com a un dret que totes les persones tenen a relacionar-se i a ser tractades amb afecte, a sentir-se acompanyades i a que aquesta relació entre iguals sigui efectiva, lliure, bilateral, directa, respectuosa i consentida. En quart lloc, instar la societat i els seus representants polítics a prendre consciència d'aquesta realitat i a treballar pel reconeixement del dret a l'acompanyament afectiu en tots els àmbits, local, nacional i internacional. I cinquè, comunicar la present declaració a les entitats del sector, al Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació de Municipis de Catalunya, al Govern de la Generalitat, al Congreso de los Diputados, al Senat i al Govern de l'Estat. Presidenta.